Fins aquí la retransmissió en directe d'aquesta tarda des de l'Església de Sant Salvador del Vendrell. Esperem que aquesta nova etapa que hem encetat avui entre els amics de l'Orga i Ràdio i Televisió Vendrell hagi estat del seu grat. I els recordem que els propers concerts que els oferirem en directe seran el proper dissabte, dia 11 de maig, a les 9 del vespre, a càrrec de la prestigiosa organista Montserrat Torrent. I el divendres, dia 17, també a les 9, amb l'organista Henk Berghoff. Molt bona tarda i fins al proper dissabte.